Hola, bon dia a tothom. Com avui podeu veure, us he posat flors, encara que el dia no acompanyi molt, però a mi les flors i els seus colors sempre em donen molta alegria i m'animen i bueno, us he posat flors per vosaltres. Espero que us agradi. I avui us porto un poema en anglès. Ja sé que no és el vostre fort, però em ve molt de gust recitar aquest poema que vaig escriure fa un temps. I és un poema que parla dels vents de l'oest, que en anglès es diuen westerlies. I també parla del déu Zèfir, que és una de les 4 divinitats que toquen l'element aire. Així que, per tots vosaltres, westerlies, around the world causes changes. Dear Zephyr, you need to point your finger again and make the roof shake for the promote an underground culture, far from any human restriction. This is available to honest people that beautify the environment. The only gesture in the name of love. Us estimo. Adeu.